Més de 100.000 persones s'han manifestat aquest matí pels carrers de Barcelona, pel centre. I diem 100.000 perquè les imatges que portem són autèntiques, no pas manipulades. Naturalment, les policies de Convergència, tant els Mossos com la Guàrdia Urbana de Barcelona, diran que han estat 3 o 4.000. Veieu les imatges i veureu que hi ha tot tipus de gent, famílies, grups, empreses, etc. Dels més de 800.000 treballadors que estan esperant el seu conveni col·lectiu a encara més. Si s'han cregut que ens trauran social de la Unió Europea i la pobresa i la desigualtat augmenta a cada país, el moviment sindical europeu, la Confederació Europea de Sindicats, faran una propera cimera de cada estat de la Unió Europea que tindrà lloc al moviment sindical avui. És la lluita contra l'atur, per la creació d'ocupació de qualitat i per la protecció social de les persones en situació d'atur. L'atur és la conseqüència d'unes polítiques inútils i injustes que estan fent pagar als treballadors els costos de la crisi que no han generat. Les polítiques neoliberals volen sacrificar tots els drets amb l'excusa d'assolir l'equilibri pressupostari.